Soc l'Imma Villegas i avui us proposo una activitat per jugar amb les fruites de la tardor. Necessitem llapis i paper, tisores i celo o Blu-Tack, colors o rotuladors i una mica d'imaginació. Amb tot això anem a jugar amb les fruites de tardor. Primer, cal saber que ara a la tardor tenim unes fruites molt bones i molt variades de molts colors, però n'hi ha bàsicament de dos tipus. Unes són les fruites fresques, les que tenim aquí a la fruitera, la taronja, la figa, la magrana, la poma, la pera i moltes d'altres. La fruita fresca, la majoria d'elles, almenys quan la tallem, treuen força suc i tenen una pell que normalment no es menja, tot i que de vegades sí, com per exemple la poma i la pera. I sobretot, el més important de la fruita fresca és que es fa malbé de seguida. En pocs dies se'ns pot espatllar. Després tenim la fruita seca aquí en aquest cistellet, per exemple les castanyes o les anous. La fruita seca, si la partim, no sortirà suc, per això en diem fruita seca. I sempre té una closca més o menys dura que s'ha de treure per menjar-la de dins. I el més important de tot, la fruita seca no es fa malbé, o no es fa malbé gaire, dura molt. I ara ja podem començar a jugar. Primer dibuixarem i pintarem, o bé traurem per impressora i retallarem fruites de tardor, tant seques com fresques. Les figues, pinyons, magrana, préssec, cacauets, nous o anous, plàtans, avellanes, raïm, taronges, mandarines, s'assemblen molt, són diferents, per això, el caqui, peres, pomes, festucs, i ara ja podem començar a jugar. Primer ens farem una fruitera com aquesta, on posarem la fruita fresca, i un cistell com aquest, on posarem la fruita seca. Cada un, d'un en un, agafa una fruita, la que vulgui, la que li agradi més, ha de dir el nom correctament i col·locar-ho en la fruitera si és una fruita fresca o en el cistell si és una fruita seca. Per exemple, raïm és una fruita fresca. La poso a la fruitera. Taronja i mandarina són fruites fresques. Les poso a la fruitera. Castanyes són fruita seca. Al cistell. Pinyons, fruita seca. Al cistell. Peres, fruita fresca, a la fruitera. I també les pomes a la fruitera, que són fruita fresca. Però, si volem fer-ho una mica més divertit, entre dues persones, un diu la fruita que ha d'agafar, l'altre la busca i la col·loca al seu lloc. O bé, al revés. Un agafa la fruita i la col·loca i l'altre ha de dir el seu nom i quina mena de fruita és. Per exemple, busca la magrana. La magrana és fruita fresca. La posem a la fruitera. Busca el plàtan.
Plàtan és també fruita fresca, a la fruitera. Busca les nous. Fruita seca, al cistell. Busca les avellanes. Fruita seca, al cistell. Ara al revés. És caqui i va a la fruitera perquè és fruita fresca. És figa i va a la fruitera perquè és fruita fresca. Són ametlles i van al cistell perquè són fruita seca. Són cacauets i van al cistell perquè és fruita seca. Si volem fer-ho una mica més difícil, amb les fruites, aquí encara ens en queden un parell, i barrejarem altres coses que trobem pel bosc i també ens mengem a la tardor, però que no són fruites. Oh, un cargol! No, el cargol no és una fruita, és un animal. Per tant, no va ni a la fruitera ni al cistell. A fora. La fruita és préssec. És una fruita fresca. Ui, que plena que està la fruitera. Oh, un bolet! No, el bolet no és una fruita, és un fong. Per tant, no va ni al cistell ni a la fruitera. Va a fora. Festucs. Festucs són fruita seca, al cistell. I l'últim que tenim... Oh, moniatos! No, els moniatos no són fruita. Són un tubercle, com les patates. Fora. I aquí tenim les nostres fruites de tardor. Ara molta atenció perquè us faré un repte. En català, com en altres llengües, podem formar paraules noves ajuntant dues paraules diferents, que no tinguin res a veure l'una amb l'altra. I les col·locarem una al costat de l'altra, totes seguidetes, o bé de vegades amb un guionet. La nova paraula vol dir una cosa totalment diferent. Per tant, triarem paraules d'aquesta columna, de la columna 1. Tenim boca, escurar, llevar, para, pica, roda, trencar i ull. I les combinarem amb paraules d'aquesta altra filera, de la filera 2. Aigua, badar, gros, llamps, món, neu, nous, porta, xemeneies. I així formarem paraules noves. Per exemple, instrument que serveix per a trencar nous, ametlles i altra fruita seca. Què serà? Aviam, si serveix per trencar, podríem posar primer la paraula trencar. En aquest cas, trenca. I si el que trenquen són nous, ametlles i altres fruites seques, busquem si tenim alguna fruita seca per trencar. Ui, les nous, que a més les nous són molt dures, costen de trencar. I ja tenim el trenca nous, instrument que serveix
per trencar nous o altres fruites seques. Ara vosaltres formeu paraules noves ajuntant una paraula de cada columna. Les solucions a propera activitat. I ara us donaré les solucions a les endevinalles de tardor. La primera diu, té pell com les persones i és bona per menjar. Surt quan comença el fred i en donen per tot l'any. Les castanyes. La segona deia, no és bou i porta banyes. No és paraigua i surt quan plou. El cargol. La tercera, una cama i un barret que s'aguanta dret. El bolet. I l'última, cauen sense parar i no deixen de ballar. Les fulles. Els arbres es muden de roig i de groc, les fulles tremolen sota un sol de foc. El vent les fa caure, les du fins al port. Quan surtis de casa, trepitja-les fort. Adéu.